Sembla mentida que surti el sol. Jo sense viure i la vida continua. Ens van dir que aniríem a un lloc millor i estem a l'infern. Se n'han portat totes les nostres pertinences. Treballem fins que es fa fosc, amb només un got d'aigua bruta a l'estómac, que ells li diuen sopa. Ens tracten pitjor que els animals i ens obliguen a fer coses horribles. No oblidaré mai l'olor d'aquell fum. Vam arribar sent joves i semblem ancians. Cada dia morim a poc a poc. – 23 de febrer de 1939. Estimat Miquelet, fa 3 mesos que vas marxar i et trobo molt a faltar. Aquí passem com podem. Els nens, en Joan i l'Anna, pregunten cada dia per tu i jo intento dissimular. Pensen que estàs de viatge. Els soldats han arribat a Sant Feliu. El senyor Sais, l'antic alcalde republicà, els manega com pot. Lluny queden aquelles tardes de diumenge que ens trobàvem a la platja de Can Rius. Cada nit vaig a dormir somiant que tot això acabarà aviat. Petons, la teva estimada Quimeta. Finalment em vaig allunyar d'aquell lloc, el lloc que m'ha deixat buit i solitari. Sense ganes de viure torno a casa, el lloc on vaig començar el meu camí de perdre i guanyar. Perdre amics, família, guanyar experiència i saviesa. Recordo aquell dia com si fos avui. Vàrem entrar al front amb el meu amic, amb qui he compartit els millors moments de la meva vida. Però ara els nostres camins s'han separat. A mi m'espera una vida llarga i la seva ja s'ha acabat. Els enemics, que creuen només en la seva raó, agafen la vida de qualsevol que estigui al seu camí. Hem lluitat i hem sacrificat vides, només per arribar a aquest fi. La meva vida ha fet un gir completament radical. Tot va canviar el maig de l'any 1939, quan juntament amb la meva família vàrem fugir d'Espanya. Si em poso a pensar, encara tinc vells records de la meva vida abans que arribés la desgràcia. Tinc gravat en la memòria l'olor tan característic d'aquells plats que cuinaven l'àvia i la mare a casa. Ara ja no les tinc, ja no hi són. Estic sol, no tinc ningú a qui abraçar. Aquí moren gran quantitat de persones diàriament, cosa que m'angoixa molt perquè no sé quan em tocarà a mi. La llibertat és una cosa molt simple. Vas a comprar quan vols, vas a dormir quan vols i menges quan et ve de gust. Jo també creia això, que era un concepte així de simple, fins que tota la llibertat que tenia me la van treure. Em van deixar al camp com a un simple objecte, tirada. Em van separar dels que més estimo, el meu marit i les meves 3 filles. No sé com estan, no sé el que estan patint, no sé si segueixen respirant. Els trobo a faltar molt. Accions tan simples com menjar, dormir, moure'm, viure, les trobo a faltar. Porto 1 mes i mig mort en vida, on els dies se'n fan cada vegada més llargs. Necessito tornar a la meva vida d'abans. Els camps de concentració nazis són extensions de terrenys enormes. Ens tenen tancats en unes condicions deplorables. Anem amb un uniforme a ratlles tots iguals. Estem bruts, cansats i sobretot prims. Molt prims. No mengem pràcticament res i si ho fem és de molt mala qualitat. Dormim en lliteres molt estretes. Passem molt de fred. Quan és l'hora d'anar a dormir sabem que molta gent no despertarà l'endemà. Ens entristeix molt. Enyorem la nostra vida d'abans. Espero que aquest malson acabi d'una vegada. Era un dia ennuvolat quan vaig arribar en tren amb els meus compatriotes exiliats. No sabíem on anàvem exactament, però sabíem que res de bo ens esperava. Compartíem mirades de preocupació i, sense saber-ho, també compartíem un pensament, la por de no tornar a veure les nostres famílies. Els primers dies van ser molt durs. Avançaven les setmanes i jo ja no sabia en quin dia vivia. La fatiga i la fam eren les meves companyes dia a dia. Què era el que em mantenia viu? Us ho diré, la promesa que li vaig fer a la meva dona. Li vaig jurar que ens tornaríem a veure i aquest camp de concentració no ho impediria. Un dia de maig del 45 ens vam llevar com sempre per anar a treballar, però aquell dia tot era estrany, no hi havia cap botxí que ens escridassés com cada matí. A migdia van arribar les tropes americanes i ens van alliberar. En unes setmanes vaig tornar a casa. Entre llàgrimes vaig abraçar la meva dona i els meus fills. Ara tocava començar de nou. Durant la Guerra Civil Espanyola, el meu home va morir a la batalla de l'Ebre. Després d'això, tot va anar pitjor, ja que la vida d'una vídua embarassada amb 2 criatures i un avi del qual tenir cura no era gens fàcil.
La postguerra era un infern, malalties, desànim i per damunt de tot gana, molta gana. I la gana va ser la perdició de la nostra família. El meu fill gran de 16 anys va començar a robar. I què robava? Unes pomes, unes bledes i pa. En Jaume no podia suportar veure la seva germaneta plorar de gana. El van enxampar. El van internar a un correccional on va estar un any. Quan va tornar a casa no era el mateix noi. Allò el va transformar. Aquesta és una de les milers d'històries que ens ha deixat la postguerra. Ho recordo tan clarament com si fos ahir, encara que ja fa anys que la meva família i jo vam haver de marxar de casa. Vam ser obligats a abandonar tot allò que formava part de les nostres vides i marxar d'amagat cap a allò desconegut. Quina va ser la nostra sorpresa quan vam veure que els francesos l'únic que ens hi farien era sorra on jaure amuntegats i tristos àpats, bacallà salat i llenties. De casa havíem sortit 5 persones, amb molta pena en vam tornar només 4. En Jordi, el meu home, va ser destinat a Mauthausen. Alguna carta rebíem de tant en tant, fins que van deixar d'arribar. No vull saber ni imaginar com van ser els seus darrers dies en aquell infern. Vaig observar les runes de casa meva i allà vaig veure reflectida la meva ànima. Sola i amb 3 criatures al meu càrrec, estava ben avergonyida d'haver de recórrer al mercat negre que controlava la Marta. Però no vaig tenir més remei que utilitzar aquest recurs il·legal per tal d'alimentar la meva família. L'angúnia de no poder arribar a fi de mes amb el que ens donava amb el sistema de racionament em feia empassar-me la vergonya, com gairebé tothom feia. Al cap de 5 mesos m'havia quedat sense els meus minsos estalvis arraconats durant tota la meva vida anterior a la guerra. A partir d'aleshores, la por, els dubtes, la incertesa, a partir d'aleshores no sé com ens en sortiria. Mai m'hauria imaginat que pogués haver-hi persones tan cruels, persones capaces de matar sense escrúpols o sense pietat. Abans de la guerra jo era una persona feliç, amb la meva casa, la meva família, els meus amics, la meva feina. Però quan va arribar la guerra tot això va canviar i encara no m'explico què faig aquí. Al creuar la frontera i trobar-nos en la terrible rebuda als camps de concentració d'Argelès i després aquest horror, l'horror de no només el camp de concentració sinó també del camp d'extermini dels nazis. Els propis nazis, ells també. Estic al pitjor dels escenaris en què em podia trobar, o al que me podria imaginar. Estic al pitjor del que és capaç l'humanitat. Sisplau, traieu-me d'aquí. Res tornarà a ser com abans. La meva vida sense el meu fill ja no té cap sentit. Ell era un noi feliç, amb els seus projectes de vida, tot ho tenia encara per fer. Qui sap on és? Qui sap on para? Algú m'ho pot dir? Aquest poble tampoc és el que era. Quan va acabar la guerra, tot va canviar. L'alegria, les ganes de viure, de canviar el món, de fer la revolució. Ho teníem gairebé guanyat. Ho teníem a les nostres mans, però el feixisme ho va matar tot. Recordo el 26 de gener del 39, el dia que Barcelona va caure en mans dels nacionals. 5 dies després vaig marxar cap a França. La platja de Sant Cebrià va ser la meva llar fins al mes d'octubre. Aleshores em vaig allistar a l'exèrcit francès per lluitar contra l'invasor nazi, però no em va sortir com esperava. L'any 40 vaig ser internat al camp de concentració de Mauthausen. Amb nosaltres feien molts experiments mèdics, entre d'altres barbaritats, i d'aquests experiments en sortien persones discapacitades de per vida. Al mes de maig del 45 vaig ser alliberat pels aliats i vaig trigar 6 setmanes a tornar a Castelldaro. Estava content perquè creia que el malson havia acabat, però a casa me n'esperava un d'altre molt més llarg, la dictadura franquista. Cada dia l'absència del pare és més notable. Fa 6 anys que no sento el seu caliu. Va marxar com a desertor amb l'inici de la guerra. Pensàvem que després de la guerra la situació del país milloraria, però ens esperava la postguerra, una postguerra que es va endur totes les nostres esperances a les platges franceses. El fet que el pare no combatís ha afectat a la nostra família. Va ser titllat de desertor, quan el que ell era és una persona pacifista. La gent del poble l'assenyalava com a covard. Covard, el pare! Res més lluny de la realitat. La fam ens atenallava, cada dia era més present a casa. Havíem de recórrer a l'estraperlo. Tot i així, els aliments venuts al mercat negre no sempre ens els podíem permetre. Els preus s'allunyaven tant de les nostres possibilitats. Tant de bo aquesta situació fos un malson, però encara ens queden anys de patiment per sortir de la crisi d'aquesta miserable postguerra. No sabia que una ànima humana era capaç de resistir una cosa tan grossa.
El sentiment i el malestar d'aquells dies em persegueixen amb confusió. La tristor i la pena que sento al recordar-ho. Ara que ja soc fora, la pau i la tranquil·litat que sento és immensa. El descans que em produeix em deixa dormir tranquil·la, sense pensar si estic a tocar de la mort o si demà ja no hi seré. Avui puc viure sense por. Ja no sóc un número, sóc lliure. Ara puc dir que sóc feliç. Realment, mai t'esperes el que et passarà a la vida. De fet, si sapiguéssim el que ens passarà en un futur, no seríem capaços de creure'ns-ho ni de seguir endavant, perquè som humans i la majoria de coses ens fan por. Encara, quan ho explico, se'm posa la pell de gallina, se m'omplen els ulls de llàgrimes i em tremola tot el cos. Aquell camp de concentració era un forat negre. Estic dies i dies treballant a pico i pala. Avui ja no podia més. He tingut que imaginar-me una situació molt especial per poder acabar el dia sense morir. Estic dèbil. Estic en un malson que mai s'acaba. Cada cop mor més gent del meu voltant. La meva imaginació, els meus somnis, el fet de reflexionar, és la meva única solució. M'agrada recordar els moments feliços de la meva vida, imaginar-me tot el que m'agradaria fer quan surti d'aquest infern. No em penedeixo de la decisió que vaig fer. Vaig estar esperant-lo durant 45 anys, com si l'amor no existís. El pit em feia mal cada vegada que pensava sobre el que havia d'estar passant. Ell es va sacrificar per salvar-me a mi i a la nostra filla. Era un home molt positiu, content, a vegades una mica vergonyós, la honestedat, la personalitat i tot el que vam compartir. Ara encara estem més lluny que abans, però tinc l'esperança de que ens tornarem a veure. No sabía que ser prisionero de una guerra era algo tan triste y deprimidor. Lo que me quedaba era solamente sentarme a esperar y orar y pensar. Es tan confundido no saber por qué motivo te encuentras en una guerra que no tiene nada que ver contigo, sin saber dónde estás, sin saber la hora que es ni las que pasan. Es tan confundido saber por qué te encuentras en un campo de concentración enemigo donde solo hay torturas, esclavitud, maltratos a niños y abusos de por medio. Sempre tenia l'esperança de que tornaria, però aquella carta va ser un cop de veritat. Les punxades del meu cor s'intensificaven, sentia que moria, com si haguessin pres part de la meva ànima. La meva neta, que ja plorava feia estona, tranquil·litzava la meva filla. Amb un crit espantós va arrencar a plorar i va caure a terra. Quanta ràbia, enyorança i patiment! Tot el que em quedava del meu estimat era un record. Però vaig sentir un cop d'esperança i les llàgrimes m'han deixat de caure perquè sabia que l'amor de la meva vida no m'havia abandonat. Estimada Olivia, quan et trobo a faltar? El viatge amb el Fausen ha sigut molt dur. Han sigut 5 dies de desesperació per no saber el que ens esperava. Només entrar al camp ens ho han tret tot, fins i tot el nom. Ara tinc la sensació que ja no sé ni qui sóc. Ens estan matant a treballar per aconseguir una mica de sopa aiguada i verdures podrides. Veure per aquelles xemeneies el fum d'algun dels meus companys és una sensació que no s'emborrarà mai del meu cap. Olivia, t'estimo molt i espero veure't aviat. Estimado Eusebi, germà meu, quan et trobo a faltar? Des que se't van emportar, tot ha empitjorat. Els diners no m'arriben per cobrir les necessitats de la família. Apenas tinc suficient per alimentar els meus fills. La vida aquí ha canviat molt. Recordo quan cada diumenge anàvem a gaudir d'una bona obra al Salón Novedades. Ara ja no em fa il·lusió anar-hi. Fa poc ha tingut lloc la festa major, però per a mi ja no tenia un aspecte agradable i divertit. Era un ambient de nostàlgia i dolor. Ja no volia gaudir els balls desembalats com feia abans. Desitjo que puguis tornar amb nosaltres i tornar a ser feliç. Mònica, germana meva, l'angoixa envaeix tots els meus pensaments i la meva ànima. No em queda res, ni tan sols el meu nom, la meva roba. Ens ho han tret tot. Ara només som esclaus, treballant en pedreres.
No ens hi tenen misericòrdia. No obstant, aquest és el seu treball. Fer-nos passar un infern, encara que penso que això és pitjor que un. No hi ha res que ens diferenciï. Les nostres nits estan plenes de malsons, arrossegats per la fam i el dolor. Com m'agradaria estar amb tu. Encara recordo aquell mocador que em vas brodar. Ho pressiono amb força al voltant del meu cor, enyorant ser lliure. Estimat Alexandre, com et trobo a faltar. Ja han passat 8 mesos des que et van treure del meu costat. L'ambient és molt diferent a com era abans de la teva absència. A com era abans de veure-te escoltar atentament la ràdio pirenaica, o abans de gaudir de la festa major, jugant a la cocanya o ballant la sardana. Apareix a la meva ment l'últim aniversari que vaig passar amb tu, quan et vaig brodar un mocador, i des d'aquell moment sempre veia que el portaves. Espero que el segueixis tenint amb tu, sobretot per recordar-me quan no puguis dormir. No sé si ets mort, si tornaràs o com et trobes. Si tens amb qui parlar, o si estàs morint de fam, o si has escapat. L'únic que sé és que sempre et tindré estima. M'agradaria tornar 20 anys enrere, on tot era diferent i bonic. Quan anàvem al Llevantí a veure pel·lícules i a ballar, tu i jo, sols. Aquells són els records els que em donen forces per sobreviure en aquest infern, on només s'escolten crits. Els rostres de tothom expressen por i tristesa, i el meu no ha de ser diferent. Però no ho sé, no tenim mirall, ni ganes d'aixecar-nos del ferro al que anomenen llitera. Tenim una aixeta amb aigua que no es pot veure, o això diu el cartell que té a sobre. M'agradaria que d'aquí poc les nostres mirades es tornin a creuar. I jo tinc l'esperança de que això passarà. Et trobo a faltar, Joan. Des que vas marxar, a casa sent un buit, por, silenci, esperança de que algun dia tornis i ens omplis d'aquella teva alegria. Recordo quan anàvem a Llevantí, tot baixant pel passeig, i ballàvem i miràvem pel·lícules, però sempre gaudint de la teva companyia. Quan faig el dinar amb els cars i pocs aliments, escoltant la ràdio pirenaica, et recordo, t'enyoro. Espero que ens trobem aviat, Joan. Ara ja fa 13 dies que sóc aquí a Mauthausen, o 14, o més. No ho sé. Tot el que té a veure en fer-se preguntes et fereix encara més. Perquè molt poques tenen respostes. Ja tinc llaga als peus i em fa mal tot el cos de treballar i no dormir. Recordo que els peus també ens feien mal després de les nostres sortides al Llevantí, Maria. Tots diuen que recordar és encara pitjor, però jo no ho crec així. M'ajuda a recordar. Recordo per oblidar on sóc i quin és el que sembla el meu destí assegurat, morir aquí, escoltant aquesta llengua infernal que no entenc i que emana despreci, odi i diversió diabòlica. Però no us preocupeu. Soc feliç sabent que no sou aquí. A casa els dies es fan eterns. Fem-me creure que estàs bé, quan en el fons sé que no estàs bé. Els carrers ja no brien com quan ho fèiem, quan passejàvem junts, ronxant a la nostra filla, agafada a les nostres mans. Ara només té les meves, per consolar el seu desconcert, el no saber on ets. I jo no sé respondre a tots els dubtes que té. Pobra criatura. No hi trobo sentit els dies des que vas marxar. Tot és diferent. Ja no ric, ja no canto. Només ploro, mirant al mar a través de la finestra. Per si algun dia apareixes i deixem enrere tot aquest malson. No paro de pensar en el meu pare. Penso, en qui pot estar? Què menja? On dorm? Es troba bé? El tracten bé? I 1000 preguntes que me surten del meu cap. Tinc por que li facin mal.
Recordo el bé que estava quan tot era normal. No hi havia guerra, quan podia ser lliure sense por a rebre represàlia. No com ara, en aquest camp alemany de treball, en el qual, més que persones, som escòria sense drets, sense roba, sense dignitat, que esperen pacientment el moment que acabi aquest sofriment. És insuportable anar a dormir. Després d'un dia de pur sofriment, sapiguem que quan torni a despertar tot seguirà sent igual, durant anys, mesos o tota la meva vida. Enyoro sortir a prendre alguna cosa amb la meva dona, al bar del costat de casa meva, quan anaven tots junts a veure una pel·lícula al cinema mundial. Me'n recordo la vida abans de la guerra. Ja res és el que era. La gent no passeja per la platja i ningú va al cinema mundial que tant ens agradava. Han prohibit les festes de carnaval i ara tot és trist i solitari. També ens han prohibit parlar català, per tant, hem d'utilitzar la llengua espanyola. Han suprimit les revistes en català i de política no podem ni opinar ni expressar-nos. Són temps de por i silenci. Tot és tan diferent i ja no és el mateix poble que era abans. Tinc l'esperança de tornar a veure't i tornar a viure els moments que els van fer feliços.